Bauzà s'estrena al Parlament. Mira, Rodríguez, avui tinc més preparat. Tinc el meu berenar, el meu plumier de Hello Kitty i el meu diccionari trilingüe, que no sabeu una merda, però que no és guapo, eh? Ai, me deman si avui en Bauzà se girà més xallat que una murta a un bufet lliure de tot xou, Senyor Antic, contra més el conec, més entenc perquè va així. Aquesta comunitat. Mira, ara ve un pastor. Y con lo cual, més que pastor, aquesta és una oveja descarriada. Sí, ¿saben a qué se parecen la alcaldesa de Palma y Antoni Pastor? En que los dos son calvos. José María Rodríguez, líder del PP de Palma, no serà candidat ni de la seva escala. Bé, tinc la paraula perquè som el més guapo del PP. Toni Pastor, portaveu del grup parlamentari. Le duele la cara de ser tan guapo. Des del PP creiem que és fundamental que tots els teatres pensionats se facin en català. ¿Pero qué diu? Calla, Joserra, que se te va a ir otro. ¿Pero qué haces? Ocupa... Perdón, es la costumbre. Bueno, a ver, valiente, piensa que diría Rajoy en este caso. Per tant, tenim més projectes. Qualsevol clàssic espanyol se farà en català. Per tant, farem el Quijote. Protesto, señoría. Y con lo cual, el Quijote tiene que ser trilingüista. ¡Ajá! Protesto, dice. Hombre, este se cree que es Alemazville. Al Bauzà, des de la farmàcia a cercar tanquimacin. Senyor Antic, si estàssim una empresa privada, vostè estiria en el carrer. Y con lo cual, si me queréis, callar-vos. Bé, per calmar l'ambient, compartiré la meva bellesa. A més, volia dir que volem incorporar pinganillos en el Parlament. Així entendrem a la fi que diu en Rodríguez. Pero aquí diu, a este se le va a caer el pelo. Bueno, más aún. ¿Será cabroncete? Tú, Bauzá, en lugar de decir protesto, lo que tienes que decir es... Vale. Aserejé, señoría. Dejebe tu dejebere. ¡Ajá! ¡Te lo has creído! Això és més entretengut que les protestes en contra de la via connectora. Bé, m'he cansat que me molestin. Em vaig, que tenc una sessió d'uva. Pero bueno, ¿y ahora este que va a comer uvas? ¿Ya es hora de berenar? A ver, Pipollín, llega un momento en la vida de todo hombre que tiene que afrontar su destino. Sí, y vaig, per Balears y por la gloria de mi madre. Ai, mira, que ara surt en Bauzà. Ai, justament ara tinc ganes de fer un pipí. Ai, Bé, ja som aquí, y con lo cual, per fi ha arribat el meu moment. Agradecido y emocionado, solamente puedo decir, Bauzá ya está aquí. Hola. Ya estoy aquí.